Bueno, aquest projecte seria un conte per infants. I aquest havia de demanar permís per gravar-me. per gravar, perquè és que és un projecte de treball i cadascú s'encarrega d'una cosa. Ella és de l'equip d'edició i producció del DVD final, la que farem en el terror de Nadal, és encarregada de la publicitat i projecció del projecte. La fomentació de la llengua catalana. I farem un intercanvi amb un institut de França, del nord de Perpinyà. Que és el segon any que se fa, que s'anomena Canigó i Dragonera, un conte per a infants. Sí, molt bé, ja està. Doncs que ho veurem molt bé. Vale, pues ya, que vamos a confirmar.